Glorieta de xiprers, jardins de l'Aribal. Glorieta de xiprers, jardins de l'Aribal, Montjuïc. Aquesta glorieta, de perfils metàl·lics i recoberta de xiprers retallats, és un dels elements més reeixits que va dissenyar Forestier. Al centre hi ha una font brollador que originalment estava rematada amb un bust femení de marbre, avui desaparegut. És un espai de foscor i contemplació, amb un regust romàntic que serveix de nexe entre la pèrgola i els diferents camins que hi conflueixen. Glorieta de cipreses, Jardines de l'Aribal, Montjuïc. Esta glorieta, de perfiles metálicos y recubierta de cipreses recortados, es uno de los elementos más exitosos que diseñó Forestier. En el centro hay una fuente manantial que originalmente estaba rematada con un busto femenino de mármol, hoy desaparecido. Es un espacio de frescura y contemplación, con un regusto romántico que sirve de nexo entre la pérgola y los distintos caminos que confluyen. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Baxiro News y compártelos en la red.